la plaça de la Mare de Déu dels Desemparats, on estem a punt de viure en directe la primera jornada d'ofrena a la patrona. Enguany, per primera vegada, des d'este set situat a la Catedral de València, Carme. Així és, molt bona vesprada, Pau, bona vesprada a tots vostès també, preparadíssims per a narrar-los esta primera jornada de l'ofrena des d'esta vista espectacular. Estem en les arcades de la Catedral de València, per tant, al costat mateix d'aquesta imatge, d'aquest cadafal de la Mare de Déu dels Desemparats, que d'ací no res va començar a omplir-se de flors. Qui són els encarregats d'omplir de flors cada any? Els vestidors de la Mare de Déu. Bé, ja està en marxa la primera jornada d'ofrena. Després dels vestidors, una vegada ja han entrat dins la basílica i han fet el seu jurament, això significa que estem a punt de començar esta primera jornada. A puntet, estrenant este set espectacular d'ací des de la Catedral de València, però a banda d'ací, la veritat és que estem, com sempre, per acostar-los tota l'emoció de l'ofrena, estem en els carrers principals, en el carrer de la Pau i en el carrer Sant Vicent, amb 12 càmeres perquè vostès no es perguen, Pau, com sempre, tots els detalls i tota l'emoció que es respira en un acte com l'ofrena. Tots els fallers que passen pel carrer La Pau, pel carrer Sant Vicent, que són els dos itineraris d'esta ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, pues eixiran en la tele, no?, que se pot dir. Des de casa, vostès poden seguir en directe tots els minuts d'esta primera jornada d'ofrena. O sigui, que si no poden estar així, que ja seria difícil perquè València està plena de gent, poden tindre aquesta possibilitat d'estar tranquil·lets a casa, en el sofà, seguint en directe esta ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats. A més, és que parlarem amb moltes persones, els protagonistes de la festa. Este any, l'ofrena, hem de recordar que comença més pronte que mai, Carme, a les 3:30 en punt. Ja passen 2 minuts de les 3:30, el que anem a fer és connectar en directe amb el carrer La Pau. Allí està Olga Cano, per a veure si ja comencen a desfilar les comissions. Olga. Ha arribat l'hora de deixar-te anar perquè vas a desfilar en la teua falla, però te vas a canviar de vestit? No, ara ja m'he quedat molt bé, estàs guapíssima. I nosaltres el que anem a fer és una xicoteta pausa per a publicitat i tornem de seguida en directe per a veure, per a disfrutar esta primera jornada d'ofrena. Fins ara! I estem veient com hem passat d'una fallera major de València, com era abans Maria Pilar Jiménez, a una altra fallera major de València, com és Gegel Basmaniam, de 2005, no? 2005. Benvinguda. Ella pertany a una de les falles que són, pues jo crec que una de les més vistes de tota València, perquè és la de la plaça de la Reina, carrer Sant Vicent, carrer La Pau, així al costadet, i hem de donar-li les gràcies també, Gegel, perquè gràcies a la teua falla podem donar les imatges que estem vivint i disfrutant en directe durant tota la vesprada d'esta ofrena del carrer La Pau i del carrer Sant Vicent. Els anem a dir, estem en eixes arcades que estan veient vostès, esa llumeneta, pues ahí estem nosaltres, en el set que hem ubicat enguany per primera vegada. I clar, per així passen totes les comissions, passen les bandes de música, l'speaker està també parlant i anunciant totes les falles que estan passant, i és una miqueta complicat sentir-nos les unes a les altres. Jo te torne a fer la pregunta, Gegel. La teua falla és una de les més fotografiades perquè és que està enmig de la plaça de l'Ajuntament i la plaça de la Mare de Déu. Pues encara tenim moltes coses que veure. Anem a publicitat i tornem només en uns minuts per a continuar en directe, disfrutant, vivint esta ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats. Tornem de seguida.